Aquí tenemos un índice. El lince ibérico es mucho más mayor que un gato doméstico. Se caracteriza por su aspecto robusto, sus patas y su cola corta, y su nombre científico es Lynx pardinus. Se calculaba que en 2013 solo quedaban 2 poblaciones en Andalucía, aisladas entre sí con un total de algo más de 300 individuos. El lince ibérico es el único carnívoro considerado especialista en la caza de conejos. También consume perdices, pequeños mamíferos y otras aves. Aquí tenemos un juego para ver si habéis estado atentos. ¿El lince ibérico es más grande que un gato doméstico? Sí. ¿Es la especie más amenazada del mundo? Sí. ¿Tiene aspecto robusto? Sí. Has clicat que no. Aquí estaba tres. ¿Cuál es su nombre científico? Lynx pardinus. Muy bien. Ara comencem a fer la valoració, a veure què volem dir. A veure, Ariadna. Les fotos de una cualidad. Tu sabràs. Es que no sé cómo se llama esta palabra. En català, qualitat, i en castellano, calidad. Què més? Irene, Se sabía el nombre de memoria. s'ho sabien molt de memòria? Todo lo que estaba escrito. Tot de memòria? No, tot no ho han dit. Jo mentre ho anava sentint, ho anava llegint i no ho han llegit tot, però ho han sabut explicar superbé. Ah, fantàstic, Ariadna, per això es tracta. Molt bé. Mestre. Si ho sabien, molt bé. Vale. No sé por qué los veis. A veure, que no et sentim. Estaven què? Muy quietos. Molt estàtics, no s'han manejat, no s'han mogut del seu lloc, sí que és veritat. Pareixien estàtues? Sí. Com estàtues? Massa... Tampoc. Però pots fer moviments amb les mans. Això es diu gesticular, Ja hem dit que sempre que fem una exposició hem de saber gesticular per a cridar l'atenció del públic, dels que m'ho estan escoltant, i si està en posició molt rígida, doncs sí, pujar el to de veu, baixar-lo, adequar la veu per a cridar l'atenció en aquell que s'està dormint. Ho veu, com he cridat l'atenció? Ho veu? Per això es diu gesticular i acompanyar el discurs en el to de veu. Molt bé. A veure, Abril. És que és molt divertit, té molts colors. Està ben elaborat, lo genial, Sí, la plantilla que heu utilitzat. Quina plantilla heu utilitzat? En blanc, l'heu creat Batros. Fantàstic. Molt bé. Què més tenim per allà? A veure, Jana. Que vi a correr una amiga que de verdad s'ofegava. Falta l'aire. Com quan correm massa, però correm físicament, també ens falta l'aire. Al parlar també ens pot passar això. Ho sap tan bé que ho vol soltar-ho tot i llavors li falta l'aire. Irene. Que quan passaven les pàgines no hi havia una caseta, algo per tornar l'índex. No es podia tornar a l'índex? Cada pàgina llavors no té caseta ni té res? A veure? Jo no ho Però canvia la foto. Abans era en blanc. Vale, perquè este és el joc va que vagi tot correlatiu. Però una cosa, ara si pressiones B te va a la pàgina següent del joc. A la pàgina del principi no estava en blanc. A la pàgina. Sí. Bueno, vale, que si no ens divaguem, m'ho massa per a d'això. Això és el joc. Este passa al final i este torna al principi. Esta foto era mi abans era blanca. Sí. No es veu. El títol no és que posa... Mira, quietos aquí, d'esta foto que era espectacular, perquè era espectacular. Que no es veu el títol. Molt bé, Berta. Color blanc.
El títol no... Veiem allí que hi ha alguna que parpadeja, però no es veu bé. Si l'haguéssiu ficat en una lletra un color diferent, se notaria en seguida. O en un fondet. Sabeu que podem ficar un requadre detrás para que destaque un fondo? Però un fondo no a tota la foto, només al text. També quedaria bé. Bueno, què més? Què més podem dir? Yo tengo una cosa que puc dir. Digues. Que en una presentación hemos de tapar el marc de la pissarra, que estava davant i costava llegir el que estava escrit. És a dir, per això és perquè el que hem dit abans, no? Que estaven molt estàtics, s'han quedat allí i no s'han manejat gens, haurien tingut que desplaçar-se una miqueta més per avant, cap a un costat... Bueno, ells estaven més que res pendents de la càmera, sabeu? Per a poder sortir dins la càmera. Per a sortir dins la càmera. Claro, té un primer plano la Maria. Claro que sí. Què més? Bé? Tot el més bé? Sí. Doncs fantàstic, m'ha agradat molt la presentació. N'hi ha alguna falta d'ortografia, que no heu dit res, però potser és que no he tingut temps de llegir-ho, mirar-ho, o tal. Jo ho he llegit, però no m'hi referia a les pàgines, saps? Pero que voy diciendo ya caseta, pero no hay Sí, veus, no n'hi ha de caseta aquí per tornar atrás, exacte. Molt bé, Irene, és veritat. Esta sempre és avant, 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 hasta el final. Sempre és avant, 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 hasta el final, és veritat. Esta foto és xulíssima. I ara no. Passa. Falta el L'interrogante. I l'interrogant, que en castellà sempre n'hi ha un d'entrada i un de sortida, que crec que és l'única llengua que ho té ja. Les preguntes i les exclamacions és l'única llengua que té al principi i al final. Potser l'equivocació hi ha alguna. Hi havia alguna a l'equivocació. No ho sé. Perquè A veure? No, això està bé. Les faltes d'ortografia estan en la primera diapositiva totes, a la que hi ha més informació, en aquella que heu llegit, que sabíeu també de memòria, allí és on n'hi ha alguna. Totes aquestes, n'hi ha alguna, aquesta falta d'ortografia del signe, l'accent al mas... Però bueno, en general està força bé. Les fotos també han variat molt. Vos recordeu del primer genial que vam fer d'este, que no hi havia ni una foto? Sí. Allò era avorridíssim. Aquí nosaltres podem estar contemplant el lince ibérico contínuament, cada vegada que canvieu, i no és el mateix. Va, m'ha agradat.